En aquests dies de confinament vull desitjar-vos que la poesia, l'art i la cultura us acompanyen. Una abraçada molt forta per a tots. Ànim i sempre endavant. I ara, per a tots vosaltres, Washup, performance poètica. Washup, Washup! Ve ple el Washup, sí, ve ple el Washup, ve ple, molt ple, ve ple. A besar, sí, a besar, a besar, a besar, a besar el Washup, a besar. A caramull, sí, a caramull, a caramull, Washup, el Washup, a caramull. Amb ganes, sí, amb ganes i tot, amb moltes ganes i tot, Washup! El Washup amb ganes i tot. Washup! Happy Washup to you, happy Washup to you, happy birthday dear Washup, happy birthday to you. Fins les celles, sí, fins les celles, fins les celles, fins les celles, fins les celles. Washup, fins les celles, ve fins les celles. Washup, més Washup, sí, més Washup, Washup, fins les celles. I corre, i corre, i corre, i corre que se les pela, i corre que és un diable, i corre, i corre, i corre, i corre, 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 el diable que se les pela. Washup! I truca a la porta, i truca, i crida, i brama, i s'escalfa, i brama, i truca, i crida a la porta. Washup! I diu poc, o no diu, o res, o... Oh! No se sap mai, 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 però mai, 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 mai. My love is Washup. We have joined forever. Forever, sí, forever. Washup! Ai! He tingut una erecció. Washup!